I al camp, enguany la campanya de la sega del cereal ha resultat la més curta dels últims anys. Els llauradors la qualifiquen de ruïnosa. A les comarques del nord s'han perdut collites senceres. Javier entra en preocupació en la seva parcel·la. El cereal apenas ha crescut per la sequera. Tindria que arribar més o menys per així, este sòl triticale, i normalment és una planta que creix molt. A més, l'esperada pluja va arribar quan menys interessava. Va fer créixer la herba, que ja no és viable poder cosechar i separar el gra de la palla. Han perdut el 80% de la collita. Molts d'aquests grans estan fallats, no tenen res, i és que tenen alguna cosa, són molt prims. En un any amb uns costos de producció pels núvols. L'any que se va sembrar en el gasoll més car de la història i en les llavors més cares de la història. Situació encara pitjora a la comarca dels Ports. I el punt que està i el desenvolupament que porta el gra era pèssim. Amb la majoria de les recolectores pràcticament parades. És herba que hauria de ser tot palla, i el que hem segat és més herba. Sense cereal no hi haurà forratge este hivern per als ramaders. Gra en traurem molt poc, però palla pràcticament no gens. Que enguany han pagat el doble per la palla per al bestiar.